Les obres d'adequació per poder passejar i fer esport a la llera del riu Llobregat a l'alçada de Sant Andreu de la Barca ja estan finalitzades. Com que estaven les obres de l'A2, doncs no podien fer bé les obres en la connexió del pas de Corbera. Ara ja s'han pogut acabar, llavors ja està acabada l'obra i és una obra que fa l'àrea metropolitana, d'acord, juntament amb l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. 4 recorreguts són els que s'han establert. Que pot ser caminant, en bicicleta o corrent, d'acord? Estan per l'entorn del riu, no és solament el riu, sinó que arriba des de la meitat de la ciutat cap al riu. A totes les entrades, que hi ha 3, estan senyalitzades amb les distàncies corresponents. Això és un entorn de salut, és un entorn per passejar, per disfrutar, no és un entorn per fer carreres ni per circular en bicicleta en una velocitat molt alta, perquè és un entorn per passejar i perquè la gent ho pugui disfrutar. Hi ha recorreguts pensats per a tota la família. Perquè tothom sàpiga quants quilòmetres vol fer i quants de temps més o menys tardarà en fer-ho. Des dels 2,5 quilòmetres fins als 6,5 amb la llargada més gran.